Hola, estem al grup de les socials d'Olot. Jo sóc l'Èlia. Jo la Marina. Jo la Sandra. I jo la Judit. I avui us explicarem quins canvis ha viscut Olot en els últims 100 anys. La història del passat d'Olot ha condicionat el seu present. Per exemple, un dels trets més importants d'Olot és la seva zona volcànica. Això ha estat gràcies a que al segle XX es va aprovar la llei de protecció per tal de cuidar les zones volcàniques i paisatge d'Olot. Un altre exemple és la dita «Si no plou a Olot, no plou enlloc». Aquesta es va començar a popularitzar a partir de la important inundació de l'any 1940. Olot vivia en els conreus. Actualment encara es treballa molt a temps parcial l'agricultura. Els sectors ramaders més importants són el boví, la càrmica i la lletera. La principal potència industrial a Olot sempre ha estat la tèxtil. Amb el pas del temps i l'increment de la població, es van començant a desenvolupar nous sectors com l'alimentari, especialment l'embotit, el metall, el paper i la construcció. Una de les empreses que volem destacar d'Olot és la cooperativa La Fageda, una iniciativa social sense ànim de lucre amb la finalitat d'integrar les persones de la comarca de la Garrotxa al món laboral. Encara que la ciutat té una àrea d'influència que no comprèn tota la Garrotxa, per la majoria d'habitants de la comarca és el principal centre de sortiment pel que fa al sector del vestir, el calçat, l'automoció, l'alimentació, la cultura, l'oci i la salut. Olot s'ha donat l'impuls al comerç i incidint en la promoció dels seus productes més tradicionals, l'embotit, la ratafia, el tortell, figures de pessebre, entre moltes d'altres. La ciutat convoca al llarg de l'any un bon nombre de fires, com per exemple la Fira de Sant Lluc, per tal de promocionar tots els seus productes. El paisatge volcànic, els monuments, els museus, les fires i la gastronomia han afavorit l'impuls de les activitats turístiques. La primera escola que es va fundar a Olot va ser l'Escola Malagrida. Poc després es va començar a ampliar l'oferta, a conseqüència de l'augment de la demanda. Actualment Olot ofereix tots aquests serveis educatius. Cal destacar el dia 18 de juny de 2009, ja que Olot es va adherir a la Carta de Ciutats Educadores. Com sabem, la societat és molt canviant i arrel de la crisi s'ha planificat tancar algunes de les escoles públiques i privatitzar les concertades. Olot disposa d'un consell escolar en el qual col·laboren tots els centres per distribuir la població d'una manera equitativa. Als anys 20 va augmentar la població incrementant el perímetre d'Olot. El creixement més remarcable va començar als anys 60 gràcies a l'activitat econòmica, fet que va provocar una ona migratòria. Olot està dividit en aquests 12 barris. Tot i que la població està distribuïda d'una manera relativament equitativa, hi ha barris que tenen una elevada concentració de població estrangera, com ara el barri de les Tries i de Sant Roc. Olot també és una ciutat sostenible de cara a la mobilitat i el transport. A l'any 1911 s'inaugura l'arribada del tren a Olot, però a causa del seu elevat cost es va haver de construir posteriorment. Paral·lelament, es va millorar molt la comunicació per carreteres. Fer infraestructures com la connexió Vic-Olot per Bracons o l'autovia entre Olot i Besalú han estat una de les principals causes d'aquesta millora. El transport públic d'Olot ofereix la possibilitat de desplaçar-se entre el centre i els diferents barris, la qual cosa ha millorat molt durant els últims anys, proporcionant una bona accessibilitat, per tal de garantir a tots els ciutadans l'accés a tot l'espai públic, especialment a les persones amb mobilitat reduïda. Gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi agradat.